Bona nit, president. Les seves ordres. Sense novetat a la Guàrdia d'Honor el motiu de l'11 de setembre. Si vol, passa vostè a revista. Gràcies. President, la formació honors del cos de Mossos d'Esquadra a les seves ordres. Si vol passar revista. Endavant. Gràcies. Presenteu armes. Ara! A les seves ordres, president. Descanseu armes. Ara! Us entrego la senyera. Moltes gràcies. President, demano autorització per hissar la senyera que presidirà els actes de la Diada Nacional. Endavant. Hisseu la senyera aquí al Palau de la Generalitat, seu del Govern de Catalunya. A les seves ordres, president. Atenció, presenteu armes, ara! Oh!
Aquest any hem hagut de veure el món des de la finestra. Una pandèmia mundial ens ha tingut reclosos a casa i ens ha condemnat a mirar la vida i a nosaltres mateixos des d'una perspectiva nova. El Palau de la Generalitat ens acull en aquesta nit tan solemne. Es converteix en casa nostra i des d'aquí veurem els carrers, les places i la terra, en el sentit més ampli d'aquesta paraula. Volem homenatjar, abans que res, els professionals sanitaris, des dels metges fins al personal de la neteja, amb tot el que hi ha entremig, que han treballat en condicions molt dures per apaivagar els efectes de la pandèmia. Tots ells han estat els nostres herois durant mesos i els hem aplaudit des dels balcons. De la mateixa manera que el món no s'ha aturat gràcies a la gent del transport, com els camioners i els conductors de transport públic. Els professionals de l'alimentació, com els pagesos i pescadors. I també la gent del món de la comunicació, com els periodistes. Fins a arribar als professionals de la recollida d'escombraries. No volem oblidar-los ara. Al contrari. Perquè mentre tots nosaltres ens hem hagut de tancar a casa, ells han estat els que s'han quedat a terra, en aquesta terra. Meus morts que riuen està sempre junts. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan l'estiu ajaça per tot l'adormit camp, l'ample silenci que estén en els grills, he mirat aquesta terra,
aquesta terra. Mentre comprenien savis dits de cec com l'hivern despulla la son dels sarments, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la desbocada força dels cavalls de l'aiguat de sota baixa pels rials, mentre m'envelleixo anant llarg esforç d'aquesta terra. Pau Casals, de qui commemorem el centenari de la fundació de l'orquestra que porta el seu nom, va compondre, durant els difícils temps de la postguerra, la cançó Nigra Sum. Amb aquesta obra volem homenatjar els morts que el virus ha provocat, tots aquells a qui la terra ha acollit, tots aquells a qui hem hagut de dir adéu d'una manera gairebé clandestina. Però ho fem amb esperança, perquè, tal com diu el text de Nigra Sum, després de l'hivern, per cru que sigui, sempre arriba una nova primavera. Thank you.
Quan parlem de la terra, parlem també de la nostra terra. I entenem que sense llibertat no hi ha justícia, ni prosperitat, ni país. Fa 100 anys que va néixer Joan Perucho i el volem recordar amb les seves paraules. Delicada, extenuada primavera, defugiré l'enganyadora veu que em crida amb amarga memòria per intentar la llibertat que ignoro. La sola llibertat que ara desitjo.
Des d'aquest país és des d'on veiem el món, la Terra en el sentit més ampli. Si deixem que el planeta s'ofegui en un mar d'escombraries de tota mena, ni nosaltres ni ningú no podrà ser, ni viure, ni pensar en cap futur. Aquest any em fa 50 de la mort de Josep Carner. El poeta estimava la natura, els jardins, els arbres i els núvols. Enfront de cada terme, enfront de cada espona, jo sentiria un tel d'oblit que m'abandona. A cada mata, a cada roc del meu camí, tu ressuscitaries una esma antiga en mi. I prop del rierol que llisca entre falgueres, veient-te per les comes, guarnit de prada i blat, m'aixecaria nu de les meves quimeres i somriuria del meu dany passat. A ell no li calia cap horitzó d'amenaça per estimar la terra, aquesta terra. Rellisca com un barc mort sota un pam d'escuma blanca. Pare, el riu ja no és el riu. Pare, abans que torni l'estiu, amagui tot el que és viu. Han fet el bosc que no hi ha arbres. A l'hivern no tindrem foc ni a l'estiu lloc on aturar-nos. Pare, el bosc ja no és el bosc. Pare, abans que no us faci fosc. Sense llenya i sense peixos, pare, ens caldrà cremar la barca. Hi haurà el blat per les enrunes, pare, i tancar amb tres pans la casa. I deieu vostè, pare, si no hi ha pins, no es fan pinyons, ni cucs ni ocells. Pare, on no hi ha flors, no es fan abelles, cera ni mel. Pare, el camp ja no és el camp. Pare, demà del cel progressant, el vent canta plorant. Pare, ja són aquí monstres de carn amb cucs de ferro. Pare, no, no tingueu por, digueu que no, que jo us espero.
Catalana, tant si es vol com si no es vol, però no hi ha...